Arriba el Festival de Noves Tendències al TNT un any més a Terrassa, una mostra del potencial d'un festival d'arts escèniques que es pot veure a teatres, sales o al carrer. Més de 1.000 persones van prendre part en la primera cursa de la dona, organitzada per l'associació esportiva Mitja Marató, una prova de 5 quilòmetres assequibles i, a més, per una bona causa. L'Ortiga és un projecte que va néixer amb la voluntat de dinamitzar i difondre l'agricultura sostenible a l'entorn de Sant Cugat del Vallès i la Serra de Collserola, una manera de mantenir viva la cultura pagesa. El mal temps, la crisi i el poc turisme rus són alguns dels factors que fan que la costa no tingui un bon record d'aquest agost. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Durant aquests dies teniu una cita amb el Festival de Noves Tendències que està tenint lloc a Terrassa. Estrenes com La nit es mou, espectacles de dansa, algunes coproduïdes per el CAET, són una mostra del potencial d'un festival que es pot veure als teatres, sales o al carrer. Per més informació, www.tnt.cat. Aquest és un tastet del que es pot veure aquest cap de setmana dins el Festival Terrassa Noves Tendències. Es tracta de La nit es mou, una creació col·lectiva escrita per Albert Tola i dirigida per Constança Bernchik, en la que els protagonistes són gent gran de Terrassa. Alguns d'ells ja havien fet teatre als seus casals, però mai un espectacle d'aquestes característiques. La idea era fer una creació col·lectiva amb ells a partir d'un tema que els hi proposàvem, que era el de la nit i els somnis. No? Era un tema molt ampli, que es podia abarcar de moltes maneres i des de moltes perspectives i que ens permetia jugar una mica i que cadascú pogués dir una mica la seva. A uns dies de l'estrena només els queden enllestir alguns detalls d'aquest muntatge que porten preparant des de l'abril. Va ensenyar a fer coses que no sabíem ni de què anava la cosa. Ara digueu somnis, i dèiem somnis, i ens feia fer com expressió corporal i tot això, però no en teníem ni idea de lo que teníem pensat fer. Pel que fos, et penges i et quedes allà, val? Soc una persona de teatre i em van cridar perquè feien... Jo no sabia de què es tractava, però la veritat és que això no ho he fet mai, jo sempre he fet teatre. I la veritat és que m'ho estic passant força bé, tots ens ho passem força bé, és una experiència nova. Jo crec que és bonic, no? Almenys els que hi estem participant disfrutem molt. Tothom en general estava molt millor, de moviment. L'objectiu del CAET en realitzar l'encàrrec no era un altre que el de mostrar les possibilitats de la gent gran de la ciutat, trencant així molts prejudicis al voltant d'aquest col·lectiu. A mi és una peça que m'agrada molt, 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 la trobo molt sincera, molt de veritat, molt autèntica, que es veuen persones que es despullen, diguem, en escena, i que això jo crec que arribarà, d'alguna manera o altra arribarà. Potser hi ha algú que no entén tant la forma, però hi haurà coses que sí que tocaran, com un cantó més de sensibilitat, i també té parts molt divertides i crec que és una peça molt, molt tendra. A banda de l'estrena de La nit es mou, el TNT ve carregat d'espectacles de tota mena, molts d'ells estrenes coproduïdes pel CAET amb una pretensió en comú, no deixar ningú indiferent. Aquest TNT és un mostruari, un aparador de les novetats escèniques del moment, de la creació més contemporània, i atapeïda, aquesta pólvora escènica, cultural, atapeïda en 4 dies. Aquesta edició llença una mirada especial sobre el món dels objectes. Creadors com David Espinosa, amb una reflexió sobre el teatre clàssic, Xavi Bovés i els seus monstres, o la companyia Oligor, que reflexiona al voltant de la carta com a objecte d'enyor, de llunyania i separació. Àlex Serrano i la seva agrupació porten escena a House in Asia, una versió molt particular de la història protagonitzada per Bin Laden i George Bush. A warrior. Just a warrior. I've seen things you people wouldn't believe. Música.
La dansa contemporània té un lloc molt destacat dins el TNT, enguany especialment jove, femenina i del país. Aquesta disciplina ve representada per l'Ifig Follen, la Sònia Gómez i la Lali Aiguader. Una vegada més, l'equip del CAET ha apostat fort per l'espectacle inaugural Tabac Rouge, una proposta de James Thierry que ens trasllada al món delirant de la figura del creador. Thierry, jo sempre dic que igual podríem dir que és un dels 10 creadors més importants del món actualment de les arts escèniques. Llavors, tenir-lo aquí és un honor i és, bueno, és un gran sort, no?, pel festival, penso, i per la ciutat, tenir... I perquè ve aquí com a únic punt d'Espanya, o sigui, no va enlloc més. Està a Lyon, va a Austràlia, però a Espanya no va enlloc més. Per tant, és l'haver triat amb molt de temps, haver apostat per ell, és l'espectacle més TNT que ha fet ell. Un dels ingredients bàsics del TNT és probablement l'abundant oferta d'espectacles de carrer, que fan que les arts escèniques arribin a tothom qui es vulgui apropar a Terrassa aquest darrer cap de setmana de setembre. Us hi esperem. Canviem de tema i parlem d'esports i concretament d'atletisme. Més de 1.000 persones van prendre part aquest passat diumenge a la primera cursa de la dona, organitzada per l'Associació Esportiva Mitja Marató. Aquesta prova vol convertir-se en un referent en el calendari català. 5 quilòmetres assequibles i, a més, per una bona causa. Més de 1.000 persones han participat a la primera cursa de les dones de Terrassa. Al Parc dels Catalans s'ha situat la línia de sortida i arribada d'una prova en què les dones han estat les grans protagonistes. Al miler de corredors i oficials inscrits se'ls hi han afegit prop de 500 persones més que s'han volgut sumar a una festa reivindicativa i solidària. Les inscripcions es van tancar dies abans per motius de seguretat i s'han superat totes les expectatives abans del termini establert. L'Associació Esportiva Mitja Marató ha convocat la prova i, descomptant les despeses d'organització, tot el que s'ha recaptat es destinarà als nens i nenes que pateixen la síndrome de Sant Filipo, una malaltia infantil degenerativa. Un èxit de participació, un èxit d'organització, un èxit perquè a la cursa al ser solidària hem aconseguit uns dels objectius, que era col·laborar amb Sant Filipo. Per tant, estem molt contents, no ha succeït res fora de lo normal, la participació ha sigut excel·lent i, és clar, això vol dir, doncs, que l'any que ve es doblarà la participació. Les dones han pogut disfrutar, per primera vegada a la província de Barcelona s'ha fet una cursa d'aquestes característiques, estem molt contents i molt agraïts. I llavors a la festa en si, tot l'espectacle que estem presentant, penso que està fent ciutat, està fent solidaritat i està fent cursa esport, no? Per tant, les tres pilars que tenim l'entitat, doncs, s'han complert. Els corredors han hagut de superar 5 quilòmetres, la distància que s'ha de fer per pujar i baixar la Rambla d'Ègara. Des del primer participant a l'últim, tenia clar, però, que l'important era l'esperit solidari de la cursa de les dones. Molt bé, molt bé. Nosaltres som de Canovelles i vam veure aquesta carrera de la dona, que ens, bueno, sempre que és de la dona, nosaltres volem anar per reivindicar els drets de les dones i, bueno, i que no tornem endarrere, que sembla que tornem enrere. Bé, molt bé, molt bé. Vinen moltes dones, la gent ha participat i molt bé, supercontenta. Molt bé, molt bé, sí. Ens ha agradat molt i molt bé. Força bé, sí. El tros de la Rambla una mica durillo, però després ja bastant bé. Una mica fer el donatiu i ajudar aquesta associació i ja està, i passar el diumenge al matí. Vull dir, la veritat és que ha anat molt bé, eh? Vull dir, una miqueta de pujadeta al principi, però bueno, ha anat molt bé, la veritat és que molt bé. Bé, molt bé al principi, molta pujada, però després és tot baixada i per tant vas podent tirar, eh? Bé. És l'excusa, a més, que com fa bon temps, és a dir, no fa tampoc molta calor, es pot córrer bé. I l'organització, mira, hi ha un munt de coses, per tant, bé, molt xulo. Un 90% dels que han pres la sortida eren dones, però també s'han pogut veure una colla d'homes disposats a col·laborar amb la causa. Por el tema de la mujer, para aquí a su lado, que mi mujer también corre. Per apoyar-la. Bé, molt bé. Bueno, hem fet una cursa una mica solidària, ens hem vestit així per reivindicar una mica la dona i els seus drets i, bueno, hem fet el que hem pogut. Jo ja llevo unas poquillas, però, bueno, bien, adiós, bien. A acompanyar a los amigos también. Y yo de vez en cuando que salgo a correr.
Pel que fa a l'apartat competitiu, la guanyadora ha estat Janet Becerra, que ha creuat la línia d'arribada amb un temps de 18 minuts i 29 segons. Becerra s'ha distanciat dels rivals a partir del quilòmetre 3. Bueno, después de la vuelta de vacaciones, pues un poco más difícil, pero bueno, salió bien. Pues costó un poco, o sea, el cuerpo lo nota, el no estar al 100% en los entrenos, pero bueno, ya poco a poco a retomarlos. Muy bonita y bueno, ser todas mujeres, pues es como más, la atención es para nosotras y la verdad muy bien, a mí me ha gustado. Ninfa Estela Chávez i Sandra Sánchez han completat el podi. En categoria masculina, el vencedor ha estat Jordi Luis, que ha aturat el cronòmetre amb un temps de 19 minuts i 38 segons. La cursa de la dona és la primera d'aquestes característiques que es fan no només a Terrassa, sinó també a la província de Barcelona. Dies abans de la prova s'ha fet una desfilada de roba esportiva a la plaça Vella de la mà d'un dels patrocinadors. L'acte també ha servit per donar a conèixer la malaltia de Sant Filippo. Les associacions europees d'afectats per aquesta malaltia, que treballen en xarxa, necessiten recaptar 4 milions d'euros per un assaig clínic amb humans. Belén Zafra és secretària i fundadora de l'associació Sant Filippo Barcelona. Pues ha de ser positiu i pensar que ho aconseguirem i que curarem els nens. Que estic veient que la gent cada vegada es consciencia una miqueta més de que avui sóc jo, el meu fill, però demà pot ser el teu o el teu net o qui sigui. El fill de la Belén, el Pol, és un dels 70 nens diagnosticats amb aquesta malaltia a Espanya. 4 a Catalunya, 6.000 a tot el món. I avui us parlem de l'ortiga, i no ens referim a la planta, sinó a un projecte que va néixer amb la voluntat de dinamitzar i difondre l'agricultura sostenible a l'entorn de Sant Cugat del Vallès i la serra de Collserola. Una opció per a aquelles persones que busquin consumir d'una altra manera i mantenir viva la cultura pagesa. L'ortiga és un projecte santcugatenc d'agricultura ecològica que arrenca amb l'objectiu d'aconseguir una alimentació sostenible a l'abast de tothom. Situats a la finca de Can Montmany, al vell mig del parc de Collserola, han recuperat uns terrenys abandonats i reivindiquen un model agrícola de proximitat i pagesia local. Neix amb la voluntat de veure si és possible que funcioni un altre model alimentari, no? De sistema agroalimentari, perquè el que està passant ara mateix és que la pagesia a Catalunya està desapareixent des de fa molt de temps, no? No és una cosa recent. Però cada vegada hi ha més gent, no? que mostra interès en preocupar-se que allò que compra, tant que les persones que estiguin produint estiguin en unes condicions laborals dignes, com es valora més l'agricultura local, no? Jo crec que cada vegada la gent ho està valorant més i està entenent que anar a comprar té moltes més implicacions, no? A part del que m'acabo menjant. A la seva web, l'ortiga ofereix una vintena de tipus de verdures, fruites i hortalisses que es recullen cada matí i es reparteixen a la tarda. Tots els productes estan cultivats sense químics, de forma respectuosa amb la salut i l'entorn. Tenim diferents tipologies de cistelles, unes grans, unes més petites, inclús una comanda a la carta, que ells poden fer canvis sobre les cistelles que nosaltres els hi proposem cada setmana, on hi col·loquem tots els nostres productes. Llavors ens arriben aquestes comandes via la web, i llavors nosaltres muntem les cistelles. Un cop estan acabades, les guardem en fred fins a la mateixa tarda que marxen cap a les cases. Les comandes es reparteixen a domicili cada dia per Sant Cugat i els seus voltants. Els consumidors de l'ortiga valoren la qualitat dels productes i estan disposats a pagar un preu superior al del supermercat. Compro l'ortiga perquè fa molts anys que els conec i sé del seu projecte i m'agraden els productes de proximitat que porten. Sempre és un punt de maduresa bastant bo, que en el seu moment de collir dura menys, però a mi no m'importa perquè el sabor és molt millor i sé la qualitat que em porten. Val molt la pena i fins i tot altres productes que no siguin fruita i verdura tenen un estat per mi nutricional i condeixen més que potser uns altres productes de supermercat. Des d'un inici, l'ortiga tenia la voluntat de ser més que un projecte productiu. Ofereixen un programa d'activitats agrícoles a les escoles i un projecte social de formació per a persones en risc d'exclusió. Estem fent una formació amb un grup de persones que estan en una situació econòmica complicada, no? Des de fa anys, i una miqueta aquest projecte ens serveix per conèixer el món professional de l'agricultura ecològica,
És un procés d'empoderament personal, també, perquè és un projecte propi. Hem arreglat tots aquests horts aquí, cadascú s'ha muntat la seva pròpia terra, cadascú està portant el seu hort d'autoconsum, per tant, està desenvolupant un projecte. I, bueno, al final, és com una eina... Jo crec que l'agricultura és treballar a l'aire lliure, empoderar-te produint el teu propi aliment, no? És una eina amb molt potencial per persones que ens troben en una situació difícil o en un moment complicat de la vida i que et serveix per reenganxar-te, et dona molta energia i és molt gratificant, no? Llavors ho valorem molt bé. Nunca había trabajado yo en huertos, había estado de vigilante de seguridad, había estado de escolta, había hecho muchísimas cosas y esto ha sido un cambio para mí, decir, radicalmente, decir, madre mía, lo que he hecho a esto, dices, madre mía, pero hay que cambiar. Yo llevo desde el 2008 en el paro, no tenía nada que hacer, la asistenta me dijo que de hacer el huerto este de huertos ecológicos, desde abril hasta diciembre, dije que sí, que lo aceptaba, y mira, hemos venido, hemos plantado he plantado tomates, pimientos, cebollas, sandías, por ahora es un despeje bastante bien, no nos estamos comiendo tanto el coco, por lo menos en casa, aquí estamos en la plena naturaleza, nos ha ido muy bien. L'èxit del projecte social completa els objectius ideològics de l'Ortiga. 5 anys després de la seva posada en marxa, la sensació dels seus creadors és una barreja de sorpresa i agraïment per la ràpida consolidació de la cooperativa. Actualment, l'Ortiga dona feina a 7 persones i distribueix 1 tona setmanal de verdures i hortalisses, demostrant que el seu model agrícola ha arrelat amb força a Sant Cugat. I l'estiu per a molts és sinònim de fer calaix, però aquest 2014 no passarà a la història precisament per això. El mal temps, la crisi i el poc turisme rus són alguns dels factors que fan que la costa no tingui un bon record d'aquest agost. Des de la Costa Brava ens fan un balanç, tot i que és el sentir de gairebé tota la costa mediterrània. Quan esperes un estiu amb platges abarrotades de banyistes i caixes registradores un xic més plenes, que faci aquest temps és com una gerra d'aigua freda. Si hi ha un denominador comú en el sentiment de restauradors i hotelers és maleir una meteorologia que ha estat plujosa literalment la meitat dels dies del juliol i l'agost. I clar, si això li sumes una situació econòmica complicada, el Mundial de Futbol del Brasil i la davallada del turisme rus, el balanç de l'estiu passa d'un tímid somriure a una negra cara de tristesa. Aquest estiu no ha estat bo. Aquest és el sentiment d'hotelers i restauradors que inclús arriben a afirmar que ha estat un dels pitjors dels darrers anys. L'última esperança són les xifres del setembre i les que puguin haver-hi a l'octubre per maquillar unes dades que, malgrat tot, no convenceran gens ni mica. Tot i això, el sector acabarà d'esgotar els últims cartutxos fins que arribi l'hivern. Gaudirem una mica del benefici de les postvacances, de les vacances curtes, de les quan ja tenim els nens encabits, de marxar 2 dies, de fer els últims dies de vacances que ens queden, que acabem els de gastar. La temporada turística va començar amb bons auguris. La Setmana Santa i el pont de l'1 de maig van anar prou bé i tot feia presagiar que l'estiu, sense ser extraordinari, seria prou satisfactori per llançar el missatge que l'economia es comença a recuperar. Però lluny de les estimacions, els problemes van arribar de seguida. El primer, que de tan habitual i antic com és no s'hauria de qualificar ni de problema, és la situació econòmica. El poder adquisitiu de la majoria de famílies ha baixat i ha obligat a canviar els hàbits de consum en una nova situació que el sector ha de fer front. El segon problema també era previsible i aquest cop marcat en el calendari. En any de Mundial, les reserves de juliol solen baixar sensiblement i aquest no ha estat una excepció. La gran festa del futbol que es va fer al Brasil va afectar l'inici de la temporada. Però si hi ha 2 contratemps previstos i sumes un clima que destrossa el sol i platja i una guerra ucraïna, la cosa es fa difícil de pair. El turisme rus, que en temporades anteriors aportava poder adquisitiu i volum de compres, s'ha ressentit del conflicte bèl·lic i el preu del ruble. El resultat és menys turistes d'aquest país. La Costa Brava, per tant, ha hagut de confiar en els seus mercats tradicionals, l'europeu i el nacional. Tenim molts francesos, per exemple, nosaltres ara tenim un grup que som belgues, en aquest cas, però veig una mica de tot, però bueno, veu gent que té apartament... Des que el 2008 va esclatar el que coneixem com a crisi econòmica, els hàbits de consum han canviat. S'ha passat de llargues estades i cartera generosa per noctacions de pocs dies i un consum molt meditat. Els turistes de segones residències també estan optant per sortir cada cop menys a bars i restaurants, i en general, si un es pot estalviar un àpat o nit, ho fa.
Els brots verds que alguns anuncien i veuen no acaben d'arribar al sector de l'hostaleria, que viu més del que poden deixar els estrangers que no pas del turisme nacional. La gent s'ha cansat de dir que estem sortint de la crisi i en el sector, la veritat és que en el sector encara no notem aquesta punta que diuen que ja es despunta. No? I per tant, jo diria, el balanç seria dolent. Però què ha fet la Guits amb més intensitat ha estat el temps, una meteorologia com feia temps que no recordàvem, un juliol i agost molt plujosos i on ha plogut la meitat dels dies i l'altra meitat ha fet un temps bastant rúfol. El famós anticicló de les Açores enguany s'ha agafat vacances. Doncs sembla que sí, que és un estiu més aviat diferent, més aviat amb tendència doncs, que hem tingut més nuvolositat, hem tingut més pluges de l'habitual i doncs, una situació doncs, no tan estiuenca, tot i que la temperatura ha estat propera a la normal. Amb tants de dies sense veure el sol, són molts els turistes que han optat per escurçar les vacances o fins i tot no fer reserves anticipades, que a mesura que avançava l'estiu van caure en picat. Han vist el temps, les reserves d'última hora també es van ressentir. Als bars i restaurants, qui més ha viscut la meteorologia han estat les terrasses. Mal temps vol dir menys gent que s'hi asseu. La reserva anticipada era sensiblement inferior a les altres 3 setmanes d'agost. Les rebaixes d'estiu tampoc han anat tan bé com voldrien els comerciants, però en aquest cas ho atribueixen més a la situació econòmica que no pas al temps. La baixada del poder adquisitiu de les famílies ha fet que proliferin les promocions abans de les rebaixes. I clar, llavors o els descomptes són molt atractius o la gent s'espera les segones i terceres rebaixes. Aquest any les rebaixes han sigut una mica més fluixes, però això és ve degut ja, és una tendència que ve des de fa temps, perquè normalment hi ha moltes promocions i moltes coses i la gent arriba cansat, no?, una mica en el tema de les rebaixes. Ara aquí nosaltres, aquí la gent està esperant sempre una mica més a l'últim preu. En la radiografia de la temporada turística també cal fer esment a les xifres de l'atur. Respecte a l'estiu passat, hi ha més gent que treballa a la Costa Brava, però segons els sindicats aquests llocs són cada cop més precaris i temporals perquè els empresaris intenten contenir la contractació extra de personal, el que comporta un pitjor servei i un augment de la càrrega laboral dels treballadors. Acabant amb un to positiu, podem dir que les xifres a nivell macro, però, segueixen sent prou bones. Catalunya és l'indret de l'Estat amb més turistes per davant de les Illes Balears i Andalusia. I amb això acabem. Nosaltres tornem d'aquí 7 dies. Que vagi bé.